Ara hem afegit una cullerada d'oli a la massa. Encara no està totalment espessa, però tot el que havíem posat està ben barrejat i ara barrejarem bé l'oli a dins per a que tota la massa no s'enganxi a les parets, enlloc. Igualment la massa, si està tot ben barrejat, no s'enganxarà a penes al pa. Si està una mica massa líquida, encara, ja afegim una miqueteta de farina. La farina s'afegeix sempre una mica al damunt de la massa, no gaire. És com si la cobríssim com una miqueteta de neu. Ha caigut 1 mil·límetre de neu i l'alcem des de sota per a que la farina llavors caigui una mica cap als costats i al moure la massa es vagi impregnant per tots els cantons, però que no quedi només un grumoll. I pensa que sempre apretant una mica els costats és quan queda la massa més homogènia en la barreja d'unes coses i les altres. La forquilla sempre apreto, ara ja començo a apretar cap al mig perquè la farina li comença a compactar més la massa i ja veig que la massa no es trenca tant, s'estira i comença a estar molt més elàstica. Això no se sabrà fins